Respon el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies, senyor Iceta, per les seves paraules cap a la consellera Munté i també cap als Mossos d'Esquadra, a les quals jo em sumo de manera entusiasta i recollint el que em sembla que s'ha expressat a aquest país com un sentiment d'orgull cap a una policia que discretament, però de manera molt professional, fa una feina en un front que ens angoixa a tots i que ens obliga i que ens compromet a nosaltres amb la lluita que estan desenvolupant altres policies d'arreu d'Europa i d'arreu del món contra una amenaça que sentim molt propera. Li he de fer un matís, i jo no vaig dir en cap moment, i ho busqui la literalitat, que tinc la data al cap. Tinc dates, i és la meva obligació, que d'aquí a final de setembre jo hagi envisatjat quins són els diumenges que poden correspondre's o poden ser més idonis perquè siguin útils per fer aquest referèndum. Per tant, no hi ha una data que jo estigui amagant, no està presa la decisió, sinó hi ha unes dates que poden ser útils a la decisió que hem de prendre. En aquest sentit, pel que fa a la pregunta és exactament el mateix, però sí que pel que fa a quan penso anunciar o quan pensem anunciar, i li reitero que crec que he dit altres vegades, abans de marxar de vacances haurem anunciat data i pregunta. Gràcies, presidenta.